Saludem al Rubén García, el jugador del Club Futbol Salamonis 99, després d'en tapat contra el Gràcia 2. Un partit, Rubén, bona tarda. Bona tarda. Bon, heu tingut moltíssimes ocasions de gol. És bastant habitual en el nostre equip tenir ocasions i no acabem de matar els partits. Hem tingut moltes ocasions, com altres dies, i ff, ens costa molt. Si tinguéssim una mica més de cert, segurament ens aniria bastant millor. Comentava ara amb l'entrenador, com s'entrena això? Com, com es fa per acabar de definir? Al final és creure, és creure. Davant del porter has de creure, has de creure, provar, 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 i al final al final entraran, ens entraran. Últim partit de l'any, quines sensacions té l'equip? Realment avui molt bones, venien de tres partits molt complicats on no havíem estat gaire acertats ni d'actitud ni, de, ni de joc i avui crec que s'ha vist un bon partit i hem tingut bastant de mala sort en el resultat. Un equip a més a més que era el quart, és a dir, que és un empat, heu pogut guanyar perquè heu tingut la victòria tocant-la amb les puntes dels dits, però ostres, s'ha quedat allà, per tant és una bona actuació. Eh, és una bona actuació, però hem de tenir en compte que l'últim Uh, estem a tres punts de l'últim i estem a 4 del cinquè, és a dir, està tot molt igualat i si agafem una mica de, de bona ratxa d'un parell de partits ens tornem a posar a dalt. Escolta, aquest anava a dir, ja porten unes quantes jornades eh, el grup d'animació de la Sínia Blues aquí, a la Sínia un grup molt jove i que realment es fa escoltar molt, com ho viu? el jugador des de dins, això. Bah, nosaltres ens donen plus, i a més avui venen de perdre un partit, és a dir, sempre estan animant, facin el que facin els jugadors, i nosaltres ens van molt i molt bé. Molt bé, Rubén, doncs moltes gràcies i bones festes. Igualment, que vagi molt bé.